Descobrim la clínica universitària. A dia d'avui som 7 logopedes i cada una de nosaltres té una àrea d'especialització. Llavors atenem tant pacients infantils com pacients adults. Explícitament tenim una logopeda que és especialista en trastorns de la veu, en trastorns de la fluència, les alteracions de parla. Llavors tenim una logopeda que treballa amb tots els problemes de llenguatge. En tenim una que fa tota la part infantil, una part que fa tota la part adulta. A més, també som 2 logopedes més que estem especialitzades en motricitat orofacial i logopedes especialitzades en neurologopèdia. A més, des de fa un temps, ja fa un parell d'anys, tenim amb nosaltres les logopedes d'un centre que és el Centre Arans, que des de serveis socials vam entomar nosaltres, i elles estan sobretot especialitzades en problemes d'aprenentatges, lectura, escriptura, entre altres. Això és el que fem. A més, tenim un servei privat normal i corrent, a l'USO, com qualsevol clínica, però a més tenim un concert amb CatSalut i llavors portem el que és el servei de logopèdia ambulatòria, tant del Bages com del Solsonès. A més, també anem a residències i fem serveis externs i també tenim el programa de detecció precoç, que és el programa que ens anem a les escoles i anem a fer les avaluacions amb els diferents nens de P4. I també tenim un conveni amb Proinfància, la Caixa, on tenim diversos nens que estan dintre d'aquest programa i també estan treballant la part de logopèdia. Aquí a la clínica oferim un servei molt integral, clar, com que al final és un prestador de serveis dins del que són els estudis de podologia, és a dir, som un centre clínica, funciona com una clínica privada, però és on els alumnes fan les pràctiques, per tant hem de desenvolupar totes les competències que té el podòleg, que són la quiropodologia, el que és la part més dermatològica del peu, inclòs aquí el que és la cura del peu diabètic, per una altra banda el que és l'exploració biomecànica, on fem anàlisi de la marxa, de la carrera, sigui en persones grans, mitjana edat, esportistes, amateurs, d'elit, que és l'exploració biomecànica. Després tenim el tercer àmbit, que seria el de l'ortopodologia, que és de fabricació, elaboració de tractaments ortèsics, és a dir, plantilles, fèrules, silicones, que és tot el tractament ortopèdic del podòleg. I per últim, el que seria la cirurgia podològica, aquesta cirurgia menor ambulatòria, dins de les competències quirúrgiques que té el podòleg. A la clínica universitària atenem persones que vinguin per consultes musculoesquelètiques, també per consultes del tema sistema vestibular, d'afeccions que puguin afectar l'articulació temporomandibular, també afeccions neurològiques i també pacients que puguin tenir alguna consulta referent a temes respiratoris. Tenim relació tant amb els serveis que ofereix la clínica com amb professionals externs. La logopèdia i, per exemple, la fisioteràpia, hi ha diferents àrees que van relacionades, com és, per exemple, la part de la neurologopèdia, perquè tenim pacients que han patit un ictus o tenen una malaltia neurodegenerativa i llavors amb la fisioterapeuta de la casa que està especialitzada en trastorns neurològics treballem de forma conjunta. La logopeda es dedica a treballar tota la part de la parla, de la deglució, de tota la part del llenguatge que ens pot afectar després d'un ictus i la fisioterapeuta treballa tota la seva àrea més amb la part motora o a la part de l'equilibri. Llavors tenim una altra línia, que també treballem en fisioteràpia, que són tots els pacients que tenen problemes a l'articulació temporomandibular. Nosaltres ens centrem sobretot en la part de la funció, és a dir, quan aquesta alteració porta problemes de masticació, perquè tinc dolor, perquè no faig els moviments adequats, o la part de la deglució, i ells es centren en la mobilitat del que és el còndil i que ens doni més joc amb totes aquestes amplituds. Fora de la clínica ens relacionem amb tothom que té algun tipus de relació amb la logopèdia. Per exemple, quan nosaltres ens relacionem amb odontologia, tenim pacients que, per exemple, el visita l'odontòleg i de seguida veu que necessita logopèdia. Per què? Perquè respira incorrectament, respira per la boca, la llengua no està ben posada i això està provocant que aquesta arcada dentària es malposicioni i estigui havent un creixement de tota aquesta estructura oral incorrecta. Llavors aquí entrem en joc nosaltres, entrem en joc les logos i fem un treball previ, és a dir, si no hi ha uns carnots o no hi ha unes amígdales, que aquí és on necessitem a l'otorrino, nosaltres comencem a treballar per millorar totes aquestes funcions. Quan nosaltres ja tenim el pacient encarriladet, el tornem a derivar a l'odonto, perquè si ell necessita canviar aquesta estructura, modificar, i juguem amb que el tractament ha de ser, depenent de la necessitat,
primer entra la logo, després entra l'odonto o no. A vegades som els dos que podem treballar al mateix temps perquè depenent del tipus de paratologia, depenent del tipus de pacient, no? El treball efectiu és que estiguem en paral·lel. No? I llavors aquest és el joc que juguem amb tots els odontòlegs amb els que a dia d'avui ens coordinem des d'aquí de la clínica. Aquí a la clínica tenim la sort de que compartim serveis en podologia i logopèdia, cosa que en el moment en què veiem que un pacient pugui necessitar d'aquests altres serveis és molt fàcil derivar-los perquè ens podem trobar fàcilment i compartim espais i això beneficia molt els nostres usuaris. En el nostre cas de fisioteràpia, sobretot compartim molt pacient amb consultes de podologia. Ja sigui perquè nosaltres observem alguna cosa, que tenim un dubte en el qual pogués ser beneficiós una revisió per part de podologia i també des de podologia moltes vegades ens acaben derivant pacients per acabar de complementar algun tractament que pogués segurament millorar amb una visió també des de la fisioteràpia. Tant el servei de fisioteràpia com el de podologia tenim uns àmbits d'actuació on es poden generar aquestes sinergies de treball, o sigui, per poder enriquir no des d'un punt de vista només professional, sinó també de cara al pacient. Des de fisioteràpia a vegades observem que aquell abordatge que nosaltres podem fer podria estar més ben complementat en el moment en què segurament des d'una revisió biomecànica de podologia poguessin, en la seva opinió, implementar-hi alguns suports plantars o alguna correcció que en aquesta biomecànica millorés. Això, evidentment, nosaltres dubtem de si això és possible o no i ho enviem a podologia perquè ho puguin valorar i, si és el cas, continuar el tractament d'una manera més conjunta. Sempre tenim al cap aquesta connexió interdisciplinar per poder fer les derivacions oportunes, quan creiem convenient una valoració des de podo cap a fisio, com des de fisio cap a podo, com la creació també que tenim un conjunt d'un servei que oferim aquí a la clínica, que és el que s'engloba dins de la unitat de salut i esport, que és una visita que fem de manera conjunta fisioterapeutes i podòlegs en un mateix espai. En aquesta revisió, que consisteix en una revisió molt més completa, observem alguns possibles dèficits que podrien corregir-se per tal de millorar, ja sigui en la pròpia pràctica esportiva, ja sigui en alguna petita molèstia que pugui aparèixer, molèsties que fa temps que s'arrosseguen, per tal que d'aquesta manera millori aquesta pràctica, es faci de gust i es faci sense cap risc de lesió i es faci bàsicament amb el plaer de fer-la i no patir-la. Quan els professionals ens adonem que aquest treball de comunicació bidireccional és superfantàstic i que tots treballem amb la mateixa línia, el pacient evoluciona molt més ràpid des del més petitó al que ja és el més gran de tots. Això jo penso que és molt important. Realment, quan es generen aquestes sinergies, aquestes derivacions i aquestes posades en comú, realment aquesta consciència adquireix com una nova dimensió. Realment veus molt més clar aquesta via de derivació que ha de ser molt intensa i molt continuada en el nostre dia a dia. És un aprenentatge que fem moltes coses molt similars, molt conjuntes, però a vegades dubtes que podies tenir, la veritat és que poder treballar de la mà d'un podòleg els aprens també de part seva i millores el que tu pots aportar i en aquest sentit jo crec que ens complementem molt bé i aprenem els uns dels altres, que és la sort que tenim aquí, que el fet de tenir persones de tots els camps ens enriqueix a tots, pacients, usuaris i nosaltres com a professionals.